Obrim Plana Cultural. Aquest diumenge s'ha inaugurat a la Biblioteca Josep Soler Vidal l'exposició Foc, organitzada per la Fundació Herbàs Amézcua per a les Arts. Ara fa uns quants anys que la Fundació munta una mostra per Sant Nicasi, si l'any passat el protagonista era el vent, aquest cop és un altre dels quatre elements. 16 artistes han donat la seva particular visió del foc, ja sigui la festiva, la passional, la casolana o la més devastadora. Pintura, escultura i poesia que es donen la mà en aquesta exposició que es pot veure fins al 31 de gener. La Fundació Herbàs Amézcua per a les Arts té nova exposició a la Biblioteca Josep Soler Vidal i s'ha inaugurat coincidint amb les festes de Sant Nicasi. La mostra ha reunit 16 pintors, escultors i poetes que han volgut donar la seva particular visió sobre un dels quatre elements, el foc. Un element que dona molt de joc, com es pot comprovar a les obres exposades, que parlen, per exemple, de la sensualitat, dels efectes d'un incendi, del caliu de la llar o de la religió. Sobre el foc, aquesta escultura em va representar, mirant el foc, perquè a casa ja tinc allò que es diu el foc a terra, com una llamarada, i dintre de la llamarada surt aquesta escultura. En aquest cas no és el foc, diguéssim, com podem entendre, físic, sinó podem dir que és un foc, una cosa molt més espiritual, i és un foc, podem dir, més interior. Me he acercado más a esa parte íntima del hogar y la hoguera también como parte lúdica, por lo cual los colores cálidos son mínimos. He hecho un paisaje con un ambiente distinto al que se puede prever en un tema que es el fuego, el tema común. Un país de foc, que ens agrada el foc, tot ho celebrem. Per Sant Joan, la meva família, per exemple, ve del Berguedà, per tant, la Patum. Vaig fer un correfoc, que és una cosa molt més genèrica que tots els pobles la tenen. D'altra banda, les tècniques utilitzades a les obres també són molt variades, així com les impressions que poden provocar en l'espectador els colors, les formes i les paraules. Plegat és un recull d'obres al voltant d'un tema proposat i que ha donat un resultat digne de veure. Aquesta és la contribució que la Fundació fa a la cultura local, amb la col·laboració de l'Ajuntament. La ciutat treballa per la seva identitat, però treballa fonamentalment perquè el que triomfi sigui la cultura, el coneixement. Solament aquest coneixement farà que puguem continuar construint ciutats i viles com les que ens sentim. Jo crec que els gabanencs i gabanenques orgullosos de la nostra ciutat. L'exposició Foc es pot visitar fins al 31 de gener i, a més, hi ha dues activitats paral·leles programades pel dia 15 del mateix mes. A les 7 de la tarda hi haurà una visita guiada i a les 8, música en directe a càrrec del pianista i compositor Xavi Pardo. Més aportacions que estimulen la flama de la creació.